Diumenge vinent, la nostra església diocesana de Girona està de festa i de joia. Ordenarà un nou diaca i un nou prevere al servei d'aquesta església. Avui tenim aquí entre nosaltres el mossèn Pere Narbon, que serà ordenat com a prevere, i en Manel Basmit Vidal, que serà ordenat com a diaca. Comencem també, doncs, per en Manel. Benvingut, Manel. Hola. Aquí al nostre espai. La primera cosa és, doncs, què suposa per tu aquest pas de l'ordenació diaconal, i amb vistes també a l'ordenació presbiteral, no? Bueno, suposa una arribada de la qual ja en tinc ganes, perquè ja fa algun temps que m'hi preparo, uns quants anys d'estudi, uns quants anys de preparació a l'Institut de Ciències Religioses, al seminari, a parròquies, i doncs un ja té ganes de començar, la veritat. Aquest, tu has dit que ha set, doncs, també un temps de preparació. Dir, aquí moltes vegades diu, bueno, falten capellans, doncs que l'ordenin qualsevol, no? Segons el que es necessita també un bagatge, primer, doncs, de teologia, però també un bagatge, doncs, espiritual i personal, no? Bàsicament ha de ser espiritual i de fe, evidentment. No es pot ordenar un diaca o un capellà si falla el fonament, que és tenir fe i ganes de servir a l'Església. Però a part d'això, evidentment, es necessita una preparació teològica, humana, espiritual, en diversos àmbits que es treballen al seminari, precisament. I tu, doncs, que un jove que ens veu ara aquí, doncs, què li demanaries o què li diries, doncs, que potser s'està plantejant el sentit de la seva vocació, doncs, com hauria de fer o com tu et vas plantejar en un moment determinat aquesta teva vocació o servei a l'Església? Home, i el que li diria, a veure, primer que sàpiga que és un lloc, un àmbit que hi ha treball i de sobres. Bueno, això és seguríssim, eh? Ja, però hi ha més necessitats. Però en un temps que la gent, doncs, busca treball, això, si ens ho mirem des d'aquest costat, ja n'és un de treball. I, sí, però hi penso que hi ha alguna cosa més, no, també? Evidentment hi ha alguna cosa més. Alguna cosa més, és una vocació. De fet, és a partir de la fe que un es planteja o li plantegen si aquest pot ser el camí, el seu camí per la vida. I dic això perquè moltes vegades és un altre el que t'ho ha de fer veure. Normalment és un altre el que t'ho fa veure. Que sigui un capellà, algú de la família, de la parròquia, el rector, o si està en un grup de joves, o el que sigui. I si algú li fa veure, vull dir que s'ho pensi, vull dir que no digui que no de seguida, perquè és una proposta, per mi almenys jo la trobo molt atraient, que t'omple de ple, que et pot donar sentit plenament a tota la teva vida i que realment no trobaràs a faltar res, perquè si és veritat que deixes coses, també en reps d'altres. I tota tria és això, agafar unes coses per deixar i deixar-ne una altra. Tu has dit que un dels fonaments, doncs, és la fe. Per tant, aquí els últims papes, i entre ells també el papa francès, ens estan recordant de que el nostre món, sobretot el món més occidental i europeu, que està visquent és una crisi de fe. Per tant, això també deu anar lligat a la crisi vocacional, no? Sí, sí, sí. O sigui, l'ambient no ho porta. L'ambient no ho porta. Però ser cristià sempre ha sigut anar contracorrent. Sempre, ara i abans, sí, sempre. No són els valors de la societat els que vas a defensar, sinó els valors de Déu, de l'Evangeli, de Jesús. Clar, llavors la societat no t'ho demana, això. Però si tens fe, has de mirar què en fas d'aquesta fe. Si Déu et demana alguna cosa més, que viure-la en un nivell personal, que està molt bé, i entregat als altres, que està molt bé, però si aquesta entrega no pot ser més definitiva. No sé, jo penso que la societat no ho porta, però potser les famílies cristianes, els pares ho podrien plantejar als seus fills. És que és qüestió també de proposar-ho. A mi em dona la impressió, eh? No sé si... que potser es proposa poc. Potser sí, potser sí. Potser hi ha por de proposar-les, sí. Així, potser... s'haurien de ser més agosarats a la proposta. Més agosarats. Els pares, per exemple, no volen el millor pels seus fills. Doncs si són pares cristians, també hem de voler, com almenys en algun moment donat, plantejar-los aquesta opció pels seus fills. O a les escoles cristianes, me refereixo, parròquies, els rectors
insistir, vull dir, no és que sigui insistir, no, sinó plantejar també fer veure que hi ha aquest camí, perquè si no es diu, i ho parlo per experiència personal, costa una mica a vegades de veure'l, més si ets una mica gran. Una persona gran, doncs, també pot ser la seva vocació, però algú t'ho ha de proposar, i també s'ha de ser valent en fer aquest pas. Molt bé, doncs moltes gràcies, Manel, per estar aquí i ens veurem, si Déu plau, el proper diumenge. Doncs acompanyarem doncs, també a la vostra ordenació, a la teva i després també la d'en Pere, en el mateix moment a la catedral. Moltes gràcies, doncs ja ens veurem allà, si Déu vol. Si Déu plau. I ara tenim entre nosaltres el segon convidat també d'aquesta nostra tertúlia, en Pere Narbon, que si Déu plau, doncs diumenge també amb en Manel Masdevidal, un de Diaca i l'altre de Prevere, s'ordenaran a la catedral. Benvingut, Pere, al nostre espai. I primer de tot, felicitats doncs, ja per aquesta propera ordenació. I la pregunta primera és òbvia, no? Què ha suposat per tu aquest temps de ministeri ja ordenat, de Diaca, en el servei a la nostra església i en les parròquies? Doncs, bueno, ha suposat una gran alegria des de que em van ordenar el passat 23 de març, doncs poder servir amb allò que a la parròquia doncs, hem necessitat. Bueno, m'he anat encarregant doncs, d'ajudar en el casal, en l'esplai, també he començat a fer enterraments, algun bateig, algun casament, i, bueno, i després doncs, te n'adones no?, de molta gent doncs, pel carrer, doncs, que em veia i em deia, ah, vostè és el nou mossèn, què tal, com està, oh, quin mossèn més jove, no? Sí, això és el clar, que... Sí, això és el que ens diu tot, moltes vegades, l'ordenant, no? Sí, el que he anat sentint més vegades, no? Oh, quin mossèn més jove, bueno, i m'ha donat alegria, no?, perquè veus, doncs, que la gent s'anima, també, i et fa costat, i, bueno, doncs, en aquest sentit, doncs, molt bé, molt content, i ara, bueno, doncs, a seguir. Molt bé. I l'altra pregunta també és una mica òbvia en aquests moments, no? Què suposa, doncs, per un jove en aquest segle XXI, doncs, ser ordenat de capellà i de prevere? En aquest moment, doncs, moltes vegades diu de crisis, de tantes crisis, no? Sí. Què vol... Tu com ho veus i com ho suposa per això? Bueno, doncs jo molt content, el mateix doncs amb molta joia, amb moltes ganes doncs de que arribi aquest 21 de setembre, doncs on si Déu vol, doncs el bisbe m'ordenarà ja de capellà. Doncs per servir doncs a l'església i a tothom, a la gent doncs de Girona i del món, doncs com pugui, bueno, doncs donant-los, intentant-los comunicar, com diu el Papa Francesc, la joia de l'Evangeli, no? Nosaltres sabem doncs que Jesús ha portat un missatge, s'ha portat ell mateix, que ens vol omplir la vida de joia, i bueno, doncs els capellans estem per això, per comunicar aquesta alegria, i si Déu vol, doncs a partir del dia 21 podré fer doncs d'una manera especial, doncs celebrant l'Eucaristia, també doncs a través del sagrament de la confessió, bueno, i després amb totes les altres tasques de la parròquia doncs que s'hagin de fer, dels grups, diversos grups que vinguin, de la catequesi, de grups de joves, grups de gent més gran, i bueno, i amb el que el rector m'encomani, doncs anirem fent el que... Anem fent el camí, no? Sí. Continuaràs, doncs, a la parròquia on estàs a Palafrugell. Bueno, això, de moment estem a l'espera del nomenament oficial del bisbe, aviam què dirà, i bueno, doncs ja quan surti farem el que ell ens digui. Tu que ets un jove de l'últim ordenant, no? Sempre li preguntem, com veus una mica la figura del capellà en aquest nostre segle XXI, no? Perquè tu ets ensionat una mica aquí de dir, bueno, oi, que jove, que moltes gràcies, que et diuen la gent pel carrer, sí, no? Sí, sí, sí. I que espera, no? Tu què penses que espera la gent d'un capellà en aquest segle XXI? Doncs, bueno, jo crec que els homes i les dones del dia d'avui, doncs tots tenim aquest desig de felicitat a dintre el cor, no? Però a vegades potser no sabem com poder donar resposta en aquest desig de felicitat. I, com deia el Papa Joan Pau II, no? Només Déu pot omplir i abassar el cor de l'home. Doncs nosaltres, els mossens, que d'alguna manera fem una mica de pont, si és que es pot dir així, entre els homes i Déu, doncs estem cridats, penso jo, doncs a poder omplir el cor de les persones, doncs aquest anhel de felicitat, aquest anhel de pau que tenen, doncs portant-los a Déu, doncs que Déu els pugui omplir el cor i que ells puguin, bueno, doncs puguin en les tasques que tinguin doncs de cada dia, fent la seva vida normal, però posant aquest plus, diguem, de tenir Déu amb ells mateixos i així doncs poder tenir l'alegria que t'omple el cor.
Molt bé. I per acabar, simplement, en aquest nostre diàleg i entrevista aquí, doncs, tens les nostres càmeres i així, doncs, per convidar doncs, una mica també a la gent a venir a la d'ordenació i la de Manel també, doncs, si Déu plau, el proper diumenge, no? I tant, doncs, el proper diumenge, el dia 21, si Déu vol, a les 6 de la tarda, doncs, el senyor bisbe ens ordenarà i, per suposat, tothom que vulgui del bisbat i de fora del bisbat, doncs, està convidat a acompanyar-nos en aquesta celebració i el que demanaria, doncs, potser la gent que, pel motiu que sigui, doncs, des de casa no pugui venir, doncs, que pregui per nosaltres, perquè, bueno, perquè aquest camí, que ara comença una nova etapa, exactament, doncs el puguem fer doncs, molt, molt bé amb l'ajuda de Déu i sostinguts per la pregària de tothom i complint bé la nostra missió. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pere, per haver-nos acompanyat aquí avui també, juntament també amb en Manel, explicant-nos el vostre testimoniatge doncs, de fe i de ministeri a l'Església. I després, si Déu plau, ens tornem a trobar ja al proper programa. I com ha dit molt bé en Pere, som convidats a la setmana vinent doncs, a l'ordenació a la catedral a les 6 de la tarda.